Doncs el futbol flag és la versió sense contacte del futbol americà. És a dir, és un esport molt semblant al futbol americà, però on hi eliminem tot el que és el contacte, tot el que són els placatges, i ho substituïm per unes cintes, que són les que fan el placatge. Per tant, el futbol flag es converteix en un esport 95% estratègia, ideal per desenvolupar el que és el treball en equip i sense cap mena de contacte, per tant, sense cap mena de risc físic pels jugadors. El futbol flag és com el futbol americà, però per nens petits, que no hi ha contacte. Portem dos banderins a la cadera i en comptes de placar-nos hem d'estirar el flag. Amb aquestes cintes és com si plaquéssim. I aleshores no es pot placar perquè és una falta, no es pot embutxar, no es pot fer res que a l'altre company, o sigui a l'altre contrincant li pugui fer mal. I això es pot placar amb aquestes cintes que tenim als cinturons. Al futbol flag juguen 5 persones al camp i que en comptes de ser de sol nois o noies és mixta. Poden jugar tant nois com noies. És senzillíssim perquè no es necessita res per jugar a futbol flag, només necessita roba esportiva i una pilota de futbol americà. A més, doncs, als inicis el que fem és ensenyar les normes bàsiques i el que fem és ensenyar l'estratègia bàsica de joc. És com estudiar, com al col·le, com estudiar. Tu tens un paper, que aquí tenim totes les jugades i ens les tenim que estudiar com al col·le. I cada jugada és diferent, cada ruta és diferent, tot així. Això està creixent a un ritme molt ràpid. És un esport que té una sèrie de virtuts i de valors importants, com són el treball en equip, com són que és un esport mixte, on nens i nenes participen plegats de les mateixes categories, on és un esport senzill i barat de practicar, que no exigeix tots els caps de setmana practicar-lo, sinó que es fan trobades cada 3-4 setmanes, i que a més desenvolupa el que dèiem abans, l'estratègia. L'estratègia vol dir que els nens han de pensar, que els nens han de fer servir el cap, que els nens han de dissenyar i després executar les jugades, però on realment el desenvolupament psíquic dels nens és realment molt interessant i molt motivador, penso jo.